Jo només faré una mica d'introducció sobre la sessió d'avui, concretament la d'experiència dels pacients i per què l'hem fet. Jo crec que la Covid ens ha marcat durant aquests últims mesos. Alguns autors crítics diuen que el mes de febrer ens venia una allau enorme i segurament no ens en vam adonar de la importància d'aquest allau. Aquest és el director del The Lancet, deia que això es podia preveure. En qualsevol cas, allò que ens va passar, això són les dades de l'Hospital Clínic, una mica per fer la idea, van ingressar 2.400 pacients per culpa, patint algun efecte de la Covid-19, però fixeu-vos que la major part d'aquests pacients van ingressar entre el 15 del 3 i el 12 del 5. No? És a dir, en un curt període de temps vam tenir un volum d'ingressos realment molt elevat, i això explica una mica l'esforç que han fet els professionals, l'esforç organitzatiu per fer front a l'atenció d'aquests pacients. I al mes de juny estem una mica a la represa amb novetats, no? I amb cadires doncs, que han de portar marques perquè la distància solidària és molt important, és un factor molt important de prevenció de la malaltia, i una mica amb aquestes tres coses, la mascareta, la distància solidària i el rentar-se les mans, volem expressar una mica quin és els propers passos. Perquè us feu una idea de què ha implicat la Covid a l'Hospital Clínic, aquesta és una diapositiva que ens ha deixat el doctor Castells, i es veu que amb aquest color, no sé, vermellós o fosc, són totes les unitats de l'hospital que han estat implicades amb el Covid, i el color verd, les que han tractat pacients no Covid. Imagineu-vos la desproporció que ha representat això i l'esforç important. No? La Covid jo crec que ens ha fet evident que res no es pot preveure del tot, som vulnerables, hi ha incertesa i això ens molesta, és una cosa que no ens agrada, i a més ens ha posat a sobre la taula que la Covid no és un problema molt difícil, és un problema complex, i no hi ha especialistes en complexitat. La complexitat es resol només amb equips interdisciplinars, i a més hem vist que amb la Covid tots sols no ens en sortirem. O sigui que d'alguna manera no hi ha solucions individuals per aquest problema. La supervivència és impossible sense l'ajuda mútua, i aquest és un element clau que també la Covid ha posat a sobre la taula. Però sobretot hi ha un aspecte que a mi em sembla inèdit, com a mínim perquè feia molts anys que no ho vivia. No? Jo només recordo el confinament de les persones amb tuberculosi, un confinament que fins l'any 1973 podia durar 2 anys en un sanatori antituberculós. Quan va sortir la rifampicina, aquest confinament es va limitar 15 dies, els pacients ja no encomanaven, però des de llavors aquesta idea de confinament perllongat és una idea que per mi m'era aliena i que en el curs de la Covid s'ha posat de manifest. No? Aquest confinament, el fet de tancar algú dins un espai limitat, és a dir, el fet de tancar algú durant molta gent en un espai limitat i el fet de tancar-lo durant molt de temps és un fet que ens ha plantejat problemes que no havíem tingut fins ara. No? Aquesta fotografia de Barcelona és una imatge de l'impacte del confinament. No? Però la Covid ha fet una altra cosa, no? Ha creat malalties invisibles. La Covid ha sortit a primer pla i tot el de darrere ha quedat borrós. Ha quedat borrós aquesta idea de que la Covid. Però en canvi existien malalties, i amb el doctor Ubach, que va ser el primer que en vam parlar, vam dir, escolta, què fem amb els pacients amb cefalea crònica? Després vam parlar amb el doctor Revuelta i la doctora Vallès i els mals trasplantats renals, i amb la Violeta Moisé vam parlar dels mals amb obesitat, amb cirurgia o sense. Com han viscut el confinament aquestes persones que aparentment estaven en aquesta panda borrosa de la diapositiva? I aquest és una mica l'interrogant que ens van plantejar i una mica la resposta de l'hospital per dir com ens ocupem de les persones que no tenen Covid però en canvi tenen una malaltia crònica que potencialment amb aquest concepte inèdit de confinament podien pitjorar i que d'alguna manera es podien sentir, jo no diria abandonades, però sí més vulnerables i més indefenses. No? I ens vam inventar l'ús del Zoom, curiosament eines que existien de fa temps en aquests moments les hem utilitzat, i veureu que avui l'Eva ens ho explicarà, vam trobar aquesta eina per poder
preguntar com a mínim als pacients per poder manifestar que seguíem tenint interès en les seves malalties, malgrat que no fossin Covid, i ho hem utilitzat per aquests casos que explicarem avui, però també ho hem utilitzat en projectes de recerca, per exemple. Projectes de recerca, en aquest cas és un projecte de EIT Health, que volia dir que havíem de fer suport i programes educatius a pacients amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, no es podia fer presencial, no tenia sentit fer-los venir a l'hospital, i hem fet coaching a través de videoconferència amb aquests pacients, amb un èxit important, i era un projecte internacional, i ho hem provat aquí a Polònia, i ha funcionat, no? I per tant, eines antigues hem trobat que tenen una utilitat nova, no? I bàsicament el que hem de tenir és seny, no?, per aprendre, és a dir, hem de tenir seny, n'hi ha un que no en té gens, posis la mascareta on vulguis, però en canvi hi ha gent que utilitza la mascareta d'una manera inapropiada a l'AVE, no? Això és una foto que ha sortit a Twitter i que, per tant, explica, la idea que voldria posar en aquesta diapositiva és dir, escolti, hi ha una colla de coses que les havíem d'haver fet d'una altra manera, hi ha una colla de coses que es podien haver fet bàsicament diferent, no sé si millor o pitjor, però sobretot això ens hauria de servir per aprendre, no? Ens hauria de servir per veure de quina manera millorem l'atenció. Ho hem dividit en tres taules, ja veureu el programa en cada una d'elles. Bàsicament aquesta primera taula d'ara és què hem fet amb pacients que no tenen Covid. La segona taula del matí, que moderarà el doctor Raimon Camps, és una taula més de quines experiències de pacients atesos a l'hospital amb Covid. I la tercera taula l'hem reservat molt a temes de comunicació, que ha estat un altre dels obstacles o una conseqüència del confinament. I per tant, la tercera taula l'enfoquem molt més a aspectes de comunicació. Res més, jo ja deixo aquí primer donar les gràcies a la Cristina Montaner, que ha volgut moderar la taula, i a tots els ponents que hem treballat, jo crec que molt bé aquests dos mesos i d'una manera sorprenentment nova. Moltes gràcies a tothom. Bueno, doncs bon dia i moltes gràcies als organitzadors d'aquest curs d'estiu, especialment en Joan Escarrabí, que fa molts anys que ens coneixem i que hem treballat junts perquè els dos sortim de l'àmbit de la pneumologia. En Joan em va demanar que us presentés l'experiència del pacient. Vam muntar un hospital en un hotel a la plaça Espanya durant l'època del Covid. Bueno, doncs jo diria que no un dia sinó hores ens vam tindre que reinventar. El nostre equip som els que fem l'hospitalització a domicili de Barcelona Esquerra de l'Eixample, i el director mèdic i la directora d'infermeria de l'hospital ens van demanar de coordinar conjuntament amb la gent de qualitat de l'hospital a l'hotel medicalitzat, no? Amb la qual ens vam reinventar i vam crear una nova cartera de serveis per atendre els pacients Covid i no Covid. Com podeu veure, doncs, l'activitat d'hospitalització a domicili pròpiament es va reduir, es va tindre que reduir molt, i ens vam passar bàsicament a atendre més de 500 pacients a l'hotel hospital, i també vam fer l'atenció de 697 companys nostres infectats, però aquí vam incorporar eines telemàtiques per evitar les visites a domicili. En relació als pacients que estaven a casa, vam incorporar molt eines telemàtiques per substituir la visita a domicili, i vam incorporar el nostre call center, que el vam ampliar 24 hores al dia per donar cobertura a les necessitats d'aquests pacients. I aquí vam incorporar molt tot el que era programes d'educació terapèutica, tant amb els pacients Covid com amb els pacients no Covid, que teníem a casa. En quant a l'hotel, vam tindre que habilitar en molt poques hores i dies a l'hotel de la plaça Espanya, el Catalonia Plaza, que té 300 llits. Vam treballar en la primera setmana i mitja en crear una àrea neta i una àrea bruta, per evitar les infeccions.
Aquí podeu veure fotos de l'àrea neta i bruta. En funció de com arribaven els pacients, vam tindre que incorporar dues unitats amb oxigen a totes les habitacions, perquè molts d'aquests pacients eren pacients que provenien d'unitats d'intermitjos de l'hospital. Per tant, més que atendre pacients Covid lleus, també vam atendre pacients Covid moderats. Aquí podeu veure les instal·lacions d'oxigen que vam fer a les habitacions de dues plantes de l'hotel per poder atendre els pacients més greus. I en una de les plantes, degut a la gravetat dels pacients, vam incorporar pantalles a dintre de les habitacions per millorar la monitorització d'aquests pacients. A la part superior de la diapositiva podeu veure els controls d'infermeria, que són unes habitacions d'hotel que es van rehabilitar per control d'infermeria i control mèdic. Tot això que us estic explicant es va organitzar mentre entraven els pacients i, per tant, la primera setmana i mitja va ser una setmana i mitja molt complicada. Aquí podeu veure l'habitació d'un hotel amb un dels membres de l'equip visitant aquests pacients i a mà esquerra els passillos de l'hotel, de les plantes, com els vam habilitar. Aquí podeu veure amb aquesta gràfica per dies l'hospitalització convencional en blau i l'hospitalització a domicili que vam fer en l'hotel Salut Medicalitzat. Treballant amb en Joan Escarravill, el que vam pensar quan ja estàvem, que quedava una setmana i mitja per tancar a l'hotel, fer dos focus group, treballar amb dos focus group amb professionals, amb l'objectiu d'identificar les necessitats dels pacients des de la perspectiva dels professionals, identificar oportunitats de millora des de la perspectiva dels professionals i conèixer l'impacte d'aquesta experiència sobre els professionals. Es van organitzar dos grups focals amb un total de 18 participants i els participants eren de diferents professionals sanitaris i no sanitaris que havien treballat a l'hotel hospital, així com els estudiants de medicina i infermeria que van treballar amb nosaltres en l'hotel com a suport i també el personal de l'hotel, que es va implicar molt en col·laborar amb nosaltres en poder fer l'estada i poder adaptar a l'hotel a les necessitats mínimes que podien tindre els pacients. A nivell de resum, dels focus grups podien dir de necessitats dels pacients des de la perspectiva dels professionals, van identificar que el problema més important era l'aïllament i la necessitat de conversa i escolta. Van identificar també problemes socials. Bàsicament, al començament de tot, la primera setmana, vam tindre pacients molt joves amb barreres lingüístiques molt importants. Molts d'ells no sabien català, ni castellà, ni anglès, i això es va dificultar molt l'atenció d'aquests pacients. Vam incorporar eines telemàtiques per millorar la comunicació. Ens van resultar positives, però això no es pot ampliar a tots els pacients perquè a mesura que anàvem passant els dies, cada dia teníem pacients més grans i no en tots ells podien utilitzar les apps que vam proporcionar. L'aïllament en una habitació d'hotel afegeix un inconvenient més a la comunicació. L'ocupació del temps va ser un problema important per als pacients. A part de que quan vam tindre el mínim organitzat a nivell de sanitari, sí que vam incorporar diferents activitats. Es va crear un grup multidisciplinari de professionals en el qual vam organitzar un concurs de relats curts per als pacients i vam organitzar una biblioteca mòbil, així com un concurs de dibuixos. També vam identificar que és important evitar suposicions, no? Tot el tema d'higiene personal va ser un problema rellevant per als pacients, perquè els pacients venien de l'hospital i van entendre que anant a un hotel de 4 estrelles doncs tindrien secador, tindrien sabó, tindrien totes aquestes comoditats que té un hotel de 4 estrelles. Això no va ser així i això ho vam tindre que arreglar amb donacions de voluntariat i amb una carta que vam fer
de benvinguda que ja se li donava al pacient a l'hotel, no? Perquè sapigués en quines condicions estava l'hotel. L'altre aspecte important és la por dels pacients, es centra en l'evolució de la malaltia i de la manera de com ho tindrien que tornar a casa. En quant a oportunitats de millora, per part dels professionals es va valorar l'esforç que s'ha fet per adaptar l'hotel a les necessitats assistencials, bàsicament del servei d'infraestructures, com la creació d'una àrea neta i una àrea bruta, i això va ser un canvi molt important en la feina dels professionals. Identifica també que caldria millorar el suport emocional dels pacients. A pesar de que teníem una treballadora social a l'hotel per atendre aquests pacients, sembla ser que no va ser suficient. Caldria també definir millor l'assignació de tasques. Això es va vindre degut a que vam tindre molts voluntaris d'alumnes de sisè de medicina, de quart d'infermeria, dels MIR 2020, amb la qual cosa vam crear equips multidisciplinaris per atendre els pacients i segurament aquesta tindria que ser una àrea de millora. A l'inici els professionals tenien por a tornar a casa i van viure bé tindre un hotel per poder-s'hi quedar. I també doncs, que cada dia potser els protocols ens canviaven en un dia potser 3 o 4 vegades i això va ser també un inconvenient per transmetre la informació dels pacients. Arrel d'això i entremig d'organitzar l'hotel, el que sí que vam treballar és un document de benvinguda en el pacient i també pels familiars que no podien entrar a l'hotel i que ja se li donava a l'hospital abans de vindre a l'hotel i també un full de recomanacions a l'alta. A part d'això, el que vam treballar és, conjuntament amb l'equip de Joan Escarralí, avaluar l'experiència del pacient amb un estudi observacional descriptiu i en el qual hi participem 4 infermeres, conjuntament amb en Joan Escarralí i una psicòloga que és la Eva Palau. Teníem una població de 528 ingressos, del qual en vam excloure 11 perquè van ser 2 pacients que van ingressar 2 vegades a l'hotel. Després en vam excloure 90, dels quals no van voler participar a l'estudi o no vam ser capaços de contactar. Vam preparar aquesta enquesta, que ja està validada i traduïda al castellà, del Picker Patient Experience Questionnaire, i vam enviar per mail i també vam contactar via telefònica amb els pacients. En total, per mail i per telèfon, vam poder tindre 427 enquestes que creiem que és una bona mostra. Aquí podeu veure les característiques dels pacients en quant a edat i sexe i tant tots del total de pacients que va ingressar a l'hotel i els que van respondre, com podeu veure, doncs, és una bona correlació dels pacients que vam aconseguir al qüestionari. Els pacients van estar una estada mitja de 9,4 dies i dels 427 pacients hi va haver-hi 26 que durant l'ingrés a l'hotel hospital els vam tindre que tornar a l'hospital clínic per problemes mèdics. En quant a les preguntes més importants, per exemple, la primera, el pacient, quan va tindre preguntes importants de fer-li tant al metge per esquerra com a l'infermera, les respostes que li va donar tant al metge com a l'infermera van ser entenedores, doncs, com podeu veure a la diapositiva, el 76,6% amb els metges sí sempre i el 85% a les infermeres sí sempre. En quant a la pregunta, un metge o una infermera podia dir informació contradictòria, doncs amb el 80%, quan el pacient preguntava, amb un 84% va ser que no. En la pregunta de si va estar tractat amb respecte i dignitat, un 94,8% va ser que sí. I a la pregunta de que si donàvem resposta a les preocupacions i als temors, aquí hi ha una mica de barreja. Si
del tot és un 30%, no és un 19%, i si és sense cert punt. Jo crec que aquí és una àrea de millora, de passar de que tenim que tindre les mesures del poc contacte, de millorar el tipus de comunicació amb els pacients. Vam veure que el 63% dels pacients sí que van tindre dolor durant l'ingrés a l'hospital, però en aquest cas el 73,8% va donar, els professionals van donar resposta davant d'aquest dolor. En relació de que si els professionals explicaven la medicació que es tenia que prendre una vegada donat a casa, també les respostes són diferents. També la gran majoria no va necessitar cap explicació o no va tindre que prendre cap tractament, i en el 42,4% sí que va rebre, els que tenien que prendre tractament, sí que van rebre la informació adequada i la va entendre. En quant als efectes secundaris de la medicació, els que van prendre medicació van tindre resposta en positiu, però hi ha un 36,6% en el qual comenten que no se'ls van explicar els efectes secundaris dels que tenien que prendre medicació un cop donats d'alta. En quant als efectes de tenir en contra o dels efectes secundaris del tractament, doncs aquí també veieu els resultats del tant per cent en el qual hi hauria alguna àrea de què tindríem que millorar en les recomanacions a l'alta pesada que les vam fer, i aquest punt segurament es tindria que millorar més. També vam fer una sèrie de preguntes en quant a l'anàlisi qualitatiu dintre de l'enquesta, i li vam preguntar al pacient què milloraria de la seva estada a l'Hotel Salut. Vam identificar 436 suggeriments o comentaris, que els vam dividir en 32 categories i 4 metacategories, que eren la satisfacció global, l'atenció sanitària i el tracte, l'organització i l'hostaleria, basant bàsicament en el menjar, la neteja i els espais. De totes maneres, és important identificar que el 52% de les respostes diuen que no millorarien res i que tot va ser correcte. En quant a les 4 metacategories, el que podem veure és que una àrea important de millora va ser el menjar i la neteja, però que menys del 25% dels comentaris de millores es refereixen a l'atenció i a l'organització. Aquí són àrees a millorar, i cal entendre que vam visitar aquest hotel un dia a les 3 de la tarda i a les 7 ja van arribar els primers 17 malalts, i vam vindre amb dues caixes, amb xeringues i agulles, no? I que en la primera setmana i mitja teníem una mitja de 30 ingressos i 17 altes, i és quan vam organitzar tota la part de zones netes, zones brutes i tal. Que això no és una excusa, però sí que són àrees a tindre en compte per la possible brot que pugui vindre més endavant. Aquí teniu els resultats en quant a les metacategories. En quant a l'atenció sanitària i el tracte, doncs hi va haver-hi 17 que van dir que més suport humà, més tracte, hi havia un tracte fred, la comunicació, que els professionals entraven poc a la medicació, a poc les habitacions, volien més contacte directe i menys contacte per telèfon. Hi va haver-hi alguns que es van queixar que a l'alta no se'ls va fer les PCRs, tampoc en l'hospital a l'alta li feien les PCRs. I posem un que va posar el Joan Escarrevill en cursiva, que crida l'atenció que un pacient tot li va semblar malament. En quant a l'organització, l'organització d'atenció, la informació general i l'acollida, d'aquí vam fer l'informe d'acollida. Al començament els pacients venien la primera setmana venien amb tota la bossa de medicació, i quan vam identificar problemes vam crear una farmàcia en el mateix hotel, i llavors ja es feia la unidosis.
En quant a l'hostaleria, doncs mala qualitat del menjar i deixar la safata a terra, es deixava la safata a terra i es trucava a la porta i el pacient la recollia. Identifiquen doncs, millorar la neteja, la calefacció, alguns van comentar que hi havia mosquits i el telèfon o la comunicació. En conclusió, podríem dir que l'equip d'hospitalització a domicili que va treballar en l'hotel hospital, l'atenció que va fer tant a casa com a l'hospital doncs és segur, no va haver-hi cap èxitus. Només 26 pacients de 527 van ser tornats a l'hospital per proves o perquè van empitjorar i després van tornar tots a l'hotel. Creiem que vam donar una bona alternativa per aliviar la sobrecàrrega hospitalària durant aquesta pandèmia. L'estratègia activa en el seguiment de professionals com positius amb criteris d'ingrés hospitalari i que van estar tractats a casa amb telemedicina per part nostra va ser segur i eficaç en l'autocontrol amb un alt grau de satisfacció dels professionals que vam tractar. L'alternativa a la visita a domicili per videoconferència o seguiment telefònic amb els pacients que vam seguir a casa tant de Covid com no Covid, vam evitar l'ingrés hospitalari via urgències amb el 100% dels pacients i els pacients se van sentir acompanyats i van valorar molt positivament tindre el call center 24 hores i valorar l'experiència del pacient i la dels professionals a l'hotel hospital, que era la nostra primera experiència, ha sigut una eina útil per millorar l'atenció en el cas de que sigui necessària la nova obertura de l'hotel hospital. Cada dia i cada hora el que vam estar mirant és provant i que si un pla no anava bé, doncs l'abecedari té moltes lletres, en té 25 i doncs passàvem a la B, la C i la D, no? Aquesta només és un recull dels agraïments dels pacients que ens van fer quan sortien de l'hotel, de quan vam fer els concursos de dibuixos i de poesia. Un agraïment a tots els professionals que van participar perquè ens vam tindre que reinventar la manera de tractar els professionals, tant en evitar el contacte directe com en el grup de professionals, incluint els alumnes de medicina, infermeria i els MIRS 2020, conjuntament amb l'infermeria i els auxiliars de clínica. I podríem dir doncs, que muntar un hospital dintre d'un hotel doncs, que ha sigut una gran experiència i que ens cal millorar moltes coses, però en resum, avaluar l'experiència del pacient i dels professionals, creiem que els resultats són molt bons i hem identificat doncs, àrees de millora que caldrà treballar en un futur. Moltes gràcies per la vostra atenció.